Aquesta mesura es va presentar ja fa unes setmanes a la totalitat de la Mesa de la Mobilitat, a la qual s'hi varen convidar expressament totes les associacions veïnals del centre històric. Elles normalment estan representades a través de la Federació de Veïns, però es va voler fer que poguessin estar representades totes i així varen venir i es varen convocar totes. També hi va estar convocada l'Associació Hotelera de Palma i, evidentment, també hi estaven convocats totes les altres entitats que formen part de la Mesa de la Mobilitat, és a dir, les associacions de comerciants, les diferents àrees de l'Ajuntament, també estan representats els partits polítics de l'oposició de l'Ajuntament, els col·legis professionals d'arquitectura i d'enginyeria, i per tant, és a dir, allà va tenir lloc la presentació, es va organitzar un petit debat explicatiu de les mesures, es van resoldre determinats dubtes i es va donar un termini d'una setmana i mitja per presentar al·legacions. Les al·legacions ja han estat respostes i és per això que avui ja estem en disposició de presentar quin serà el calendari d'aplicació. El que nosaltres faré ara un breu resum i després mirarem les diapositives una per una. Recordem que les accions concretament tenen l'ampliació de la CIRE de Santa Eulàlia, la creació d'una CIRE a la zona, al barri de la Missió, i també la prohibició del gir a la dreta per Antoni Maura. A nivell de calendari d'aplicació, el gir d'Antoni Maura serà a partir de dia 12 de juliol i podrem passar-hi tots els acires que hi ha actualment a Palma, excepte els de Banda l'Oli i de Missió. En el carrer de la Riera, on ja des del 1985 existia la prohibició de passar, s'instal·larà una càmera també el dia 12 de juliol i únicament hi estan autoritzats a passar, com ja havia estat fins ara, els acires de Sant Jaume i de Mercat. S'instal·laran noves càmeres en els barris de Calatrava, Santa Eulàlia i Catedral a partir de dia 15 de juliol. S'instal·laran també noves càmeres en els barris de Sant Jaume i Banda l'Oli a partir de dia 1 d'agost. Els nous ACIRE, que recordem que deia abans, ACIRE d'emissió i ampliació de l'ACIRE de Santa Eulàlia, es produiran a partir del 6 de setembre d'enguany. L'itinerari ZAR, que és un itinerari que s'ha creat a partir del carrer de Conqueridor fins a la seva sortida pel jutjat de la Gerreria, estarà habilitat a partir del dia 6 de setembre i en aquesta mateixa habilitació es farà la transformació d'aquest carrer en un carrer de 20 per hora. I finalment, les càmeres en els nous acires creats, és a dir, l'ampliació de Santa Eulàlia i l'acire de Missió, es faran a partir del dia 15 d'octubre, quan s'instal·laran aquestes càmeres. Reprenent el fil del que començava a comentar, en aquesta mesa de la mobilitat específica pel tractament de la mesura 32 del PEMUS, es varen presentar una sèrie de propostes durant el transcurs de la sessió i després van donar un termini per presentar les al·legacions. Aquestes al·legacions s'han presentat un total de 5 al·legacions, que intentaré fer un resum molt breu i que, a més, aquestes al·legacions han estat contestades avui mateix. La primera entitat que va fer al·legacions va ser l'Associació de Veïns de la Seu, que plantejava una sèrie de qüestions que ja havien estat anunciades a la mateixa sessió. La més significativa és la seva petició de prohibir el trànsit de motocicletes que no siguin ACIRE per les mateixes zones ACIRE. Això coincideix justament amb una de les mesures també del Pla de Mobilitat Urbana Sostenible, que és la de restringir el pas de motocicletes a les zones ACIRE, perquè recordem que ara, actualment, així com tenim la regulació, les motocicletes poden circular lliurement per totes les ACIRE, i la proposta de l'Associació de Veïns va justament en la mateixa línia que va al PEMUS, és a dir, establir una restricció perquè consideren que efectivament les motocicletes irrompen en el barri, no tenen cap mena de restricció, competeixen amb el que és l'ocupació de via pública per poder aparcar i també generen renous. Nosaltres hem contestat que som favorables en aquesta qüestió, tot i que l'haurem de tractar més endavant perquè suposa una modificació de l'ordenança de circulació, però que efectivament ho veiem amb bons ulls perquè justament encaixa totalment en el que és una de les mesures específiques del PEMUS.
Ells plantegen també, en una segona al·legació, ells plantegen els seus dubtes sobre la viabilitat del tancament del gir d'Antoni Maura. Nosaltres hem contestat en xifres, unes xifres que nosaltres ja vàrem informar en rodes de premsa, que nosaltres tenim quantificat en aproximadament 4.500-4.600 els cotxes que pugen per Antoni Maura, i que l'únic que fem aquí és redistribuir aquest flux, i després veureu una diapositiva de quina manera queda explicat com podran entrar i quins afires estan permesos a pujar per Antoni Maura, de tal manera que Antoni Maura no es tanca completament, sinó que únicament es fa una restricció, i el que nosaltres esperam efectivament és que això no provoqui cap mena de problema en els altres vials, sinó que justament es doni l'efecte desitjat que nosaltres volem. És una reducció en el trànsit de Palma i evitar que molts de cotxes, sobretot vehicles de lloguer de turistes, no entrin, no emprin aquest itinerari, sinó que puguin ser redreçats a altres indrets de la ciutat, com ara els pàrquings que tenim a la corona d'avingudes. Una altra qüestió que plantejaven eren els seus dubtes de limitar la velocitat a 20 km per hora a l'itinerari que començam pel carrer de Conqueridor. Nosaltres, a més, demanaven que es pujés la velocitat a 40 km per hora. Nosaltres els hem hagut de recordar que tot el centre històric de Palma ja està declarat a 30 km per hora i que, per tant, pujar la velocitat a 40 km per hora aniria no sols contra la totalitat del PEMUS, sinó que aniria també contra les mesures que s'havien aplicat amb anterioritat al PEMUS. Nosaltres volem un centre històric a 30 km per hora, farem feina per recordar-ho a la ciutadania, i en les zones a CIRE, que ja estan funcionant totes a 20 km per hora, volen que continuï sent així, a 20 km. I justament aquest itinerari que comença pel carrer de Conqueridor, passa per Plaça de Cort, Colom, Quartera, a les zones on no hi hagi vora via, nosaltres declararem aquella zona com a residencial, on el vianant té prioritat per damunt del cotxe i de la resta de vehicles, però evidentment l'han de mantenir a 20 km per hora perquè és una zona, és un carrer que creua dues zones a CIRE i per tant dona coherència a tota la zona. Ells també demanaven la construcció de nous aparcaments subterranis, un a la plaça de la Constitució, al carrer de la Constitució, i un altre a la plaça de Porta d'Escamp. Nosaltres recordam que aquesta mesura aniria totalment en contra del que és una mobilitat sostenible. El que nosaltres volem és dissuadir l'entrada de vehicles en el centre de Palma, i el que volem és que es quedin dins la corona d'avingudes. Per tant, generar un altre pol d'atracció a dins del centre de Palma, i justament en el carrer de la Constitució, totalment aferrat en el carrer del Born, va en contra de qualsevol planejament de mobilitat sostenible. Els recordam així mateix que des de l'ESMAP s'han instal·lat una sèrie de panells per tota ciutat que ja estan funcionant. Ens queden només les dades de dos aparcaments per posar, però aquests panells ja funcionen per tota la ciutat i ja redistribueixen el flux de cotxes que necessiten aparcar en un aparcament públic. Recordem igualment l'aplicació Movi Palma, i també fem un incís en el que és la qüestió de la línia 2 de l'AMT. És una línia que nosaltres volem fomentar, és la línia que creua tot aquest eix que passa per la plaça de Cort, que per tant entenem que el centre històric ja queda dotat de transport públic, i també recordem que tot l'eix de baixada de Rambles i de carrer Unió suporta diàriament el pas de més de 5 línies d'autobús. Per tant, considerem que el centre històric queda prou servit pel que fa a mobilitat de transport públic. Després plantejaven altres qüestions, com que no s'eliminassin més places a la seva zona, i nosaltres recordem que justament el que fèiem amb la declaració del carrer de Conqueridor com a zona ZAR pels vehicles de zona hora 1/1 es beneficiarà absolutament. També demanaven que les 10 autoritzacions excepcionals que es donen per entrar en una CIRE poguessin augmentar. Nosaltres pensem que no han d'augmentar, perquè si augmentem ja estan parlant de contravenir el que seria una excepció. Ells ens plantejaven que els seus amics puguin venir a visitar-los. Nosaltres amb aquesta qüestió no podem entrar. Nosaltres parlem sobretot d'assistència a persones amb mobilitat reduïda, assistència també a persones majors, assistència a infants, i que en el cas de que les 10 autoritzacions anuals que es donin no siguin suficients, des de mobilitat recordem sempre que està a la porta oberta a rebre una sol·licitud per escriure raonada, i sempre finalment és molt fàcil poder aconseguir una autorització específica per entrar a la zona CIRE.
evidentment, anar a visitar els amics, entenem que no entra dins aquesta casuística. També es demanaven amb molt d'encert que féssim informació d'aquesta mesura a les oficines de lloguer de cotxes, cosa que farem i que en breu vos comunicarem de quina manera la farem, perquè nosaltres pensem que les empreses de lloguer de cotxes han d'estar assabentades de quins seran els canvis que hi ha a la ciutat i també han de tenir tota la informació per poder aparcar a la Corona d'Avingudes i en els pàrquings que queden fora del centre, evitant entrar en el centre, que és el que nosaltres volem amb aquesta mesura. I finalment demanaven la recuperació del piló retràctil. Ells consideren que les càmeres no són suficients i que s'ha d'instal·lar un piló retràctil. Aquest tema ja es va tractar a la mateixa mesa de la mobilitat i vam recordar, i així ho feim a la resposta que feim per escrit, van recordar que els pilots retràctils havien donat moltíssims de problemes a Palma. Teníem nombrosíssimes sentències condemnatòries a l'Ajuntament per l'atura de cotxes, per l'atura de motors, perquè, evidentment, s'espanyaven molt sovint, perquè justament les zones a Cire de Palma suporten un pas bastant assidu. Un pilot retràctil es pot aconsellar en una zona on no hi hagi apenas trànsit, però no és així en el cas de les zones a Cire de Palma, que contínuament pujaven i baixaven i al final es acabaven avariant. Nosaltres apostam per les càmeres de vigilància. És un sistema que s'ha aplicat no tan sols a Palma. De fet, en els barris que ja funciona, com ara Drassana i Joncat, funciona de forma molt positiva, sinó que també és un sistema que funciona a moltíssimes altres ciutats europees, sobretot les ciutats italianes, amb centres històrics de característiques similars al de Palma i que també van començar a fer feina fa molts anys a favor d'una restricció del trànsit i que ja està funcionant bé. La segona al·legació que van rebre era per part d'Amics de la Terra i col·lectiu Andando, que manifestaven també la mateixa queixa respecte a les motos que circulen per les zones a Cire. Han contestat de la mateixa manera que van contestar en els veïns de la Seu. Per el Col·legi d'Enginyers Industrials ens plantejaven també el mateix dubte pel que fa als 20 km per hora, que nosaltres hem contestat en la mateixa línia que us he explicat abans. I també després una altra al·legació, en aquest cas la quarta, venia de part de l'Associació de Veïns de Sant Nicolau, on ens demanaven també altres qüestions puntuals d'aparcament de determinats carrers i tornaven a insistir novament amb el tema de les motocicletes. Veiem en aquest cas que hi ha una certa unanimitat, una unanimitat que a més coincideix amb quines són les previsions de planejament per part de l'Ajuntament en aquesta qüestió i que sens dubte nosaltres estudiarem favorablement, sobretot per pal·liar els renous i per pal·liar la invasió de vehicles a les zones de Cire, que són zones a protegir. Després va haver dues al·legacions a títol individual que, tot i que no s'havien previst, varen arribar i nosaltres hem contestat igualment informant de les particularitats. Evidentment, en aquest cas, les al·legacions individuals es contesten individualment, no es dona el nom de la persona i eren qüestions més concretes. Si voleu, passam a veure ara el PowerPoint que vos hem preparat. Aquesta és la foto actual dels Acire que tenim a la ciutat de Palma. És així com ho tenim actualment. Ah, sí, aquesta. Això és la foto actual, així són els acires que ara mateix tenim, aquí hi ha el Joncat i els que no surten és l'acire dels hostalets. Vale. I això és la nostra proposta d'ampliació de l'acire. En aquest cas veiem en color morat quines són les zones que s'amplia. S'amplia acire Missió, s'amplia acire Santa Eulàlia. En color cel es veu l'itinerari que explicava abans, que és l'itinerari que comença pel carrer Conqueridor, passa carrer de la Victòria, Palau Reial, Cort, carrer Colom, plaça Quartera, segueix per Mercadal i acaba sortint pels jutjats. És un itinerari que, com deia, 20 per hora i on, a les zones on no hi hagi vora via i també a la plaça de Cort, invertirem la prioritat. La prioritat l'ha de tenir el vianant. En color verd, aquí teniu el gir d'Antoni Maura, que es prohibeix i només deixarem passar els vehicles autoritzats, ho tenim en la següent diapositiva. I l'altra línia en color verd, aquesta línia correspon en el gir del carrer de la Unió, que com deia està declarat des de l'any 1985 i que nosaltres el que fem ara és posar una càmera per compliment de la seva vigència. Si la següent diapositiva,
El que podeu veure és un fulletó que hem preparat, aquest fulletó que hem editat gràcies també a la subvenció que rebem del programa Civitas Dinamo, del programa que qual forma part l'Ajuntament de Palma, per fomentar mesures a favor de la mobilitat sostenible. Doncs bé, aquest fulletó el repartirem a totes les persones que viuen a la zona afectada. Nosaltres hem calculat un total de 9.300 cartes. Nosaltres enviarem una carta personalitzada per cadascun dels tipus de veïns. Si estan a un ACIRE, li explicarem les coses pròpies del seu ACIRE. I també l'enviarem a totes les persones majors d'edat que es troben a les noves àrees d'ACIRE. És a dir, allà on hi ha un ACIRE declarat, ho enviem únicament a les persones que ja tenen acreditació a ACIRE per informar-los de totes les particularitats. I allà on no hi ha un ACIRE creat, ho enviem a totes les persones majors de 18 anys, que són les que estan habilitades per tenir un carnet de conduir. Se'ls envia carta explicativa juntament amb aquest fulletó. Nosaltres hem fet una tirada de 20.000 exemplars, per tant, calculem 9.300 aproximadament per enviar amb aquesta tramesa postal, i la resta les enviarem a negocis, associacions de veïns, en el districte, estarà també a les oficines de l'Ajuntament, per tal de que tothom, tot el públic, pugui tenir de manera molt didàctica i molt clara quines són les condicions de les ACIRE, que se pot fer, que no se pot fer, quins són els telèfons de contacte, quins són els vehicles autoritzats i totes les particularitats generals de la mesura de l'ACIRE, tant per les que ja funcionaven com per les que començaran a funcionar fins ara, amb una breu introducció de quina és la intencionalitat d'aquesta mesura. Continuem endavant. Aquí tenim l'explicació del que suposarà el gir d'Antònia Maura. Com veiem, el gir, posar-lo en la càmera en aquest punt, i aquí tenim tots els ACIRE que estan habilitats a pujar per aquesta tram. És a dir, els que ja existeixen, més el de l'ACIRE de Santa Eulàlia. No, nosaltres el que hem fet en aquestes cartes que sortiran avui mateix és informar a tots els residents que visquin a l'ampliació de l'ACIRE de Santa Eulàlia que, com abans es treguin la seva acreditació, abans estaran habilitats a pujar per aquest punt. Si no tenen l'habilitació, per tant, no podran pujar. Aquesta mesura, com teniu posat aquí, se començarà a aplicar a partir del dia 12 de juliol. Això implicarà una càmera, però implicarà també un reforç molt important de senyalètica horitzontal i vertical, ja que es crearà des del mateix passeig marítim, es crearà un carril segregat de tal manera que només puguin pujar-hi els vehicles autoritzats. Quins ACIRES no quedaran inclosos en aquest gir? Doncs no quedaran inclosos l'ACIRE de la Missió i l'ACIRE del Banc de l'Oli, perquè estan situats en el nord del centre històric i, per tant, el seu accés sempre és des d'avingudes, mai des d'aquí. D'aquesta manera, el que feim nosaltres és repartir el flux i, de tota manera, aquesta circumstància serà comunicada individualment a cadascú dels posseïdors d'una targeta ACIRE i també en els que formaran part de l'ampliació. Següent. Aquí tenim el tema del carrer de la Riera. La càmera, recordem que hi ha un senyal que ja avisa que no es pot continuar a l'inici de la Rambla. Tornem a tenir recordatori a la cantonada de la Rambla amb el carrer de la Riera, i el que aquí nosaltres fem és recordar que únicament estan habilitats a circular per aquest tram els ACIRES de Sant Jaume i els ACIRES de Plaça del Mercat. Val? Aquesta mesura ja era d'aplicació des de l'any 85, per tant, aquí l'única novetat és que des del dia 12 de juliol ens trobarem una càmera que penalitzarà a tots els accessos no permesos. Aquí tenim el calendari que comentava abans, a partir de quan començarem a instal·lar les càmeres en els ACIRES ja declarats. Recordem que quan vàrem reestructurar l'espai frontal del mirador de la Seu, els veïns de la Seu ens demanaren amb molta insistència que es fes alguna cosa per controlar, i evidentment nosaltres coincidíem amb aquest plantejament, i per tant els primers ACIRES en els quals intervendrem seran Calatrava, Catedral i l'actual Santa Eulàlia, instal·lant càmeres de control de tal manera que no es pugui, que totes les persones que hi entrin, perquè recordem que ja estava prohibit, tots els que hi entrin rebran la corresponent sanció, i a més es farà un reforç de la senyalètica, de tal manera que sigui molt més visible la prohibició d'entrada en aquests indrets. Aquí tenim les càmeres que es faran a la següent tongada. A partir del dia 1 d'agost instal·laran càmeres a Sant Jaume i Banc de l'Oli.
Sant Jaume també varen assistir, aquestes dues associacions assistiren a la sessió que varen fer de la mesa de la mobilitat, varen resoldre dubtes i ens varen plantejar que estaven totalment d'acord amb la implantació de les càmeres per evitar l'intrusisme de cotxes no autoritzats a la seva barriada. Aquí tenim el calendari d'implantació dels ACIRES. Implantació dels ACIRES significa que un cop et senyalitzi, un cop es posin els senyals, està prohibit entrar en els ACIRES, excepte aquelles persones que n'estiguin degudament autoritzades. Aquí teniu les ampliacions que estan marcades en color fúcsia, els petits trams, tot el carrer de la Constitució, més els carrers perpendiculars. Aquí, després teniu tota l'ampliació del barri de Santa Eulàlia, que agafa tots els confins del barri de Segerreria fins arribant al temple. També una petita ampliació pel que fa a la Fira de la Calatrava, que sols un carrer. I després, en el nord, teniu l'ampliació de la Fira de la Missió. Això serà efectiu a partir de dia 6 de setembre. Això és l'itinerari que comentàvem abans, l'itinerari que comença a partir del carrer de Conquistador i mos surt pels jutjats. Han generat un itinerari a 20 per hora on les zones que estan marcades en marró corresponen a les zones on no hi ha vora via. Per tant, com que no hi ha vora via, nosaltres entenem que aquí el vianant té la prioritat i per això aquestes zones, a més, seran marcades com a zona d'àrea residencial. Per altra banda, també teniu marcades en color verd les places de Sant Francesc i de Quadrado, on aquestes places hi podran aparcar indistintament tots els posseïdors d'una targeta ACIRE, Catedral, Calatrava i Santa Eulàlia, evidentment, perquè són els ACIRES que queden incloses allà de dins, i també de Sant Bartomeu. A més, en el carrer de Ramon Llull, que és el carrer que va de les Torres del Temple fins a la plaça Sant Francesc, que és aquest d'aquí, en aquest cas el que nosaltres fem és convertir aquest carrer en un carrer d'un sol sentit, ampliant la vora via de tal manera que la façana lateral de l'escola de Sant Francesc guanya amb espai pels alumnes, també guanyem espai a la plaça Sant Francesc perquè el col·legi pugui tenir una sortida d'emergència, perquè els al·lots, quan surtin d'escola, que són centenars, no es trobin enmig dels cotxes, i a més canviem el sentit del carrer de Troncoso de tal manera que es genera un itinerari. Pel que fa a l'escola de Sant Francesc, que és l'escola amb més nombre d'alumnes de tot el centre històric, actualment nosaltres vàrem parlar en la seva direcció i vam acordar que tots els alumnes fins a 6è de primària podran ser acompanyats pels seus pares sempre i quan comptin amb la corresponent autorització per part de mobilitat, això vol dir que no seran multats quan passin per la CIRE un cop estigui establert, i aquesta mesura nosaltres perdó, la recordarem a la resta d'escoles que estan dins zones a CIRE, de tal manera que tots els pares que acompanyen a nens petitons els puguin seguir deixant a l'escola sempre i quan respectin l'itinerari que nosaltres marcam i que no estacionin, és a dir, és únicament passar que el nen bota, entra a l'escola i el pare o la mare continua el seu camí. No en cap cas estaciona i deixa el cotxe temps aparcat a la via pública. Aquí després tenim quin serà el calendari d'implantació de les càmeres en aquests ACIRES ja declarats, que serà a partir del 15 d'octubre, que posaran càmeres a tot l'àmbit de la nova ampliació de Santa Eulàlia, Missió i també a Constitució. Això serà el 15 d'octubre, que recordem, en setembre ja estarà vigent la prohibició, però en octubre posar la càmera per seguir la mateixa línia d'uniformitat de control dels accessos. Finalment, vos han repartit un gràfic perquè ho tingueu a mà. En aquest gràfic resumeix una mica el que nosaltres comunicam individualment a tots els veïns que es veuen afectats per aquesta mesura. És a dir, recordem l'any de declaració dels ACIRES. Com veureu, Palma fou una de les pioneres d'Espanya perquè el primer ACIRE declarat fou el de la Catedral de 1974. Per tant, no estan parlant d'una cosa nova, estan parlant d'una qüestió que va vers la protecció del centre històric, un dels centres històrics més vells i més rics d'Europa. I després teniu aquí posat també l'inici d'implantació de les càmeres, l'inici de senyalització d'ACIRE, si tenen permès el gir Antoni Maura, sí o no, i el mateix amb el carrer de la Unió, a quina zona obra pertanyen,
I després també a quins ACIRE poden transitar. Recordar que hi ha alguns ACIRES que com que són limítrofs a altres, ja estava autoritzat el trànsit entre ells, i també hi ha alguns ACIRE en els quals els hi permetem aparcar dins un altre ACIRE, com per el cas, per exemple, de l'ACIRE de Sant Bartomeu, que són 2-3 carrers molt petitons i que de sempre havia estat autoritzat aparcar a dins l'àmbit de la zona 1-1. Per tant, continuarà sent vigent això i els de Sant Bartomeu podran seguir aparcant també dins a l'ACIRE de Santa Eulàlia, tant l'actual com en la seva ampliació també. I després també teniu una indicació de quins carrers es col·locaran les càmeres de vigilància per compliment d'aquesta ordenança.